Escolta, com va ser el teu primer cop? Buah. Des que vaig tenir la meva ex que no, res de res. Passa. No fotis. No t'ho estic dient. Que no foto. Ni sol? Passo de jugar en solitari. Podríem fer un intercanvi de parella? Va ser inoblidable. Saps quan tu passes bé fent una cosa que ja no voldries parar de fer-la? T'he d'explicar una cosa. Home, et portaré a un club on et passaran tots els mals. Sí, al Club Disney anirem, si et sembla. Jo no em penso bellugar d'aquí fins que no hagi d'anar al lavabo. I quan tinguis gana, què faràs? Però la Núria sempre vol manar i em posa histèric. No, si vols quedem amb el Llorenç i la Fàtima. I què els hi passa? Res els hi passa, res, deixa-ho córrer. No hi ha manera, tothom se m'acaba fent enrere o donant-me plantó. Què et sembla si ho fem ara mateix? En sèrio ho faries per mi? Clar, dona. I jo les tiro fort per allà, segur que tomba, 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 ens podrem alliberar. I si convido jo? Escolta, i els teus pares? Potser després ens conviden a dinar. Esclar. Sí? Els teus pares?